Els preparatius del Festival Fresc han començat aquest matí sota un sol de justícia. Aquesta nit la Casa Corbella rebrà les dues primeres propostes musicals, Magalí d'Atzira Trio i Roger Mas. En acabar es farà una ruta sonora per fer la volta al món amb 80 cançons. La resta del cartell complirà de música els propers 3 dies de festival. Són Xerí Menester, Neboa, amb Vicenç Solsona i Maria Rodés, conjuntament amb un homenatge a Carmen Amaya. 6 propostes diferents, però unides per un tret en comú. No parlem tant de la música o de la tipologia de música que es programa en el Fresc, sinó de quin tipus d'artista. I és aquest artista amb el que respecta molt el seu treball, que treballa el seu treball amb molta singularitat i amb molta particularitat. És per això que cada un dels artistes que portem en el Fresc són diferents entre ells, però en si mateixos els uneix aquesta particularitat. Brubaker i Cassoni, els dos promotors del Fresc, satisfets de la rebuda del festival de l'any passat, s'han engrescat en una nova edició que consolida més el seu projecte, la recuperació d'un espai del poble amb continguts de qualitat i ben arrelats al territori.